Benvinguts de nou a la Setmana Alumni. Avui demà tenim el plaer de comptar amb la presència de dos alumnis destacats de la nostra facultat. En aquesta ocasió ens acompanya la Sònia Torres, psicòloga i cofundadora d'Olo, graduada a la nostra facultat i una professional destacada en el seu camp. La Sònia compartirà amb nosaltres la seva experiència acadèmica i professional, així com algunes reflexions sobre el seu recorregut després de la seva graduació. Sònia, benvinguda. Com estàs? Gràcies. Molt bé, molt bé. Gràcies per convidar-me. A tu per vindre i per ser un alumni de la nostra facultat, que això fa gran a la nostra facultat també. Sònia, vull tocar també una mica el tema de quan vas acabar la carrera, en el moment d'acabar el grau de psicologia. Com va ser? Com recordes aquell temps? Ostres, el moment que acaba un la carrera és un moment com de vertigen, no? Que veus que comença la vida professional i dius, i ara què faig? Jo la veritat que en aquest moment vaig ser molt prudent i vaig dir, doncs acabo la carrera de psicologia, tenia molt clar que volia fer psicologia clínica, per tant vaig fer el màster general sanitari, que és bàsicament el màster que ens acredita per poder exercir com a psicòlegs clínics. Per tant, va ser relativament fàcil el dir, mira, no ho penso gaire, començo a estudiar el màster, que és com el next step, no? Que també ho vaig fer aquí a Blanquerna. Perfecte. Sònia, parlant del màster, en el moment que estaves fent la carrera i la vas acabar, vas pensar directament en fer-lo o vas pensar, mira, millor començo a treballar i en el moment que pugui o tingui més de temps ho faré? Va ser algo que vas pensar directament o vas reflexionar? Sí, en aquest cas, jo com tenia molt clar des que vaig decidir estudiar psicologia que em volia dedicar a la psicologia clínica, sí que ja directament ho tenia molt clar, que volia fer el màster i si podia ser aquí a Blanquerna també, perquè havia sentit que realment la formació era molt potent, molt pràctica i llavors em va permetre també decidir-ho clarament. I també em van donar una beca que em van permetre fer el màster amb una quota molt més baixa. Perfecte, Sònia. Parlar una mica de la teva etapa a la facultat. Com recordes una mica l'experiència que vas viure? Com va ser per tu trobar-te al món universitari? Com recordes aquella època? En el moment que començo psicologia, no? Exacte, sí. Doncs recordo que... Jo vaig estudiar psicologia perquè no ho tenia molt clar. Jo sempre havia fet molts voluntariats, feia molts... És una que sempre ha sortit de mi, no? A ajudar les persones. I recordo que vaig fer un voluntariat a una residència amb persones grans, però no amb la intenció d'anar a fer intervenció psicològica, sinó amb la intenció d'anar a fer tallers de memòria, tallers per acompanyar les persones grans. I allà me'n recordo que havia una dona que no volia menjar, no? Que no es negava a menjar, que deia que es volia morir. I tot i que jo em tocava fer el taller, no? Aquell dia de mandales, jo vaig dir, m'aproparé a ella, no? I llavors em vaig posar a parlar amb ella, li vaig començar a preguntar i explica'm, no? Que m'expliqués historietes, no? Del seu passat. I a poc vam començar a parlar, i allà vaig començar a veure que començava a menjar, que començava a estar més animada, que preguntava per mi, anava allà, tenia aquesta relació. I allà és com vaig decidir que realment a mi el que m'agradava era la transformació de les persones. I això és una mica el que em va fer portar a dir, vale, vull estudiar psicologia. I per què Blanquerna? Doncs la veritat és que aquí vaig tenir sort que la meva mare també és psicòloga i llavors al final també coneixia una mica les formes de treballar a les diferents universitats i sabia per companys de la professió que Blanquerna justament era una universitat molt pràctica que combinava la teoria amb la part pràctica i sobretot també que donava un ventall molt ampli de les diferents orientacions psicològiques que hi ha al camp de la psicologia i que et permet també tu escollir i crear el teu propi psicòleg que tens dins, no? Perfecte. Això que has comentat de la residència és molt interessant i molt important, no? Perquè el fet d'escoltar, no? Que important és, no? I també recordar una mica la teva experiència, la teva experiència acadèmica.
Com recordes en el moment de fer pràctiques quan estàs encara al grau, encara no has acabat? Com recordes aquella època i on ho vas fer, les pràctiques? Sí, jo les pràctiques de grau, clar, en aquell moment jo tenia molt clar que m'interessava molt la part d'intervenció infantil, o sigui, tot i que jo vaig començar, vaig decidir estudiar psicologia, no?, per aquesta intervenció amb aquesta dona gran. Al llarg de la carrera que vaig començar a veure que realment el que a mi m'agradava era la intervenció infantil i de famílies, i llavors vaig fer-ho en un CSMIC i CDIAP, que bàsicament és un centre de salut mental públic que tenen a nens des dels 0 anys fins als 18 anys. I llavors ho vaig fer ja, ho vaig tenir molt clar d'anar a un espai també públic per poder veure també com intervenien en aquest aspecte. I com va ser per tu? Com ho vas viure? Vas aprendre? Sí. Sí? Va ser molt intens, o sigui, jo soc una persona molt intensa també, i si s'havien d'anar 40 hores vaig fer 3x3, o sigui, vaig fer moltíssimes hores. Jo recordo com una experiència molt potent, tot i que no podia entrar a intervenir, doncs escoltava les intervencions dels meus companys, em vaig involucrar moltíssim, no? I també en aquell moment també em vaig involucrar molt en grups d'investigació, tot i que no eren pràctiques, però també en poder col·laborar en qualsevol investigació que pogués. Molt bé. Sònia, també per acabar aquesta part d'alumne, quin moment recordes així com a experiència d'alguna classe, algun taller, algun moment que recordis a la facultat que t'hagi fet encara més gran com a professional? O quin factor diferencial va fer? Sí, jo crec que el factor diferencial a Blanquerna per mi són els seminaris. Jo crec que són aquests espais en què no és només el docent el que parla, sinó que també escoltes a la resta de companys com pensen sobre diferents temes, i llavors destacaria sobretot aquest espai a Blanquerna. Crec que és algo que encara recordo moments viscuts amb els meus companys de pensar, ostres, no? A vegades el que sap més no és el professor, no? Jo que després he sigut docent, vaig intentar implementar molt aquesta metodologia. I com a activitat o com a moment així clau, jo crec que recordo el moment en què vam simular un cas real en una sala d'un espai unidireccional on realment era un role-playing i ens inventàvem que érem pacients i terapeutes i recreàvem una teràpia, i recordo aquell moment com de dir, vale, això serà la realitat, no? O sigui, el més apropet a la realitat, que al final els alumnes volem això, veure, palpar el que farem després, no? A vegades hi ha molta teoria. Sí, jo també opino el mateix, jo soc alumne de Blanquerna també, i crec que els seminaris opino el mateix que tu, no? Crec que et donen aquesta certa, diguéssim, ser proper amb el professor, amb els companys, i et fa aprendre molt més, no?, també. I la veritat que opino el mateix que tu. Però, Sònia, parlem una mica de la teva experiència laboral després d'acabar el grau i el màster. Ets cofundadora d'Eolo. Sí. Com va sorgir aquesta idea de crear aquesta plataforma? I quin impacte creus que té en la salut mental de les persones? Vale. Jo vaig acabar la carrera i vaig començar a cursar el màster, i mentre cursava el màster doncs em van contractar a la Universitat de Barcelona perquè donés classes com a associada en aquella universitat. Llavors, en el moment que jo començo a cursar, no, donar classes, començo a rebre a molts alumnes amb molta necessitat d'atenció psicològica, i llavors em venien i deien, escolta, Sònia, tu creus que ens pot recomanar algun psicòleg que treballi amb una orientació, no, com en aquesta línia? I després també el que em passava és que jo, arrel de començar el màster, sí que vaig començar a atendre alguns pacients fent reeducacions en una consulta. Llavors tenia els meus propis pacients, els meus petits pacients, i els meus alumnes. I tot això conflueix en el moment que arriba la pandèmia. Llavors, arriba la pandèmia, els alumnes no poden seguir anant presencialment a les universitats, els pacients no poden seguir venint presencialment a les consultes,
I a mi em connecta profundament en l'impacte que té això en la salut mental de les persones. I aquí és on jo em plantejo crear un espai, una plataforma que els psicòlegs puguin, que les persones puguin ser atesos per un psicòleg amb una certa formació i una rigorositat feta, no? Com un psicòleg que poguessin buscar. Clar, en aquell moment jo m'ho plantejo, em poso com a voluntària també, me'n recordo, al meu poble a atendre els pacients, les persones que necessitaven ajuda psicològica, però al mateix moment truco un amic que és programador, que era emprenedor, que sabia que programava i que li agrada molt el món de la psicologia, i li dic, escolta, tu creus que podríem fer una plataforma així? Però no com algo que vull que ho facis ara, no, allò que dius, comentes, no? Els psicòlegs comentem moltes idees sempre. I al cap de 24 hores m'envia un enllaç a una plataforma on era un buscador per psicòlegs. Clar, en aquell moment, per entendre EOLO, clar, EOLO no és això. EOLO, això era ePsychology, que era la primera plataforma que vam fer, i vam introduir allà molts psicòlegs amb una qualificació, o sigui, molt formats, que teníem ja un cert volum de pacients, no? I vam començar a treballar així. Què passa? Que jo vaig anar afegint elements dins d'aquesta plataforma, posarem-li una factura, perquè jo, per exemple, els psicòlegs se'ns dona molt malament la part del negoci, la part de fer factures, la part dels cobraments, i llavors vaig anar afegint elements de gestió que a mi anaven bé, i en el centre en el que treballava jo ens anaven molt bé. Què passa? Que hi ha un moment que els psicòlegs ens diuen escolta, Sònia, em puc portar els meus propis pacients? És que jo ja no vull més pacients. Clar, teníem psicòlegs que ja teníem un cert volum. I aquí és quan ens vam adonar de, ostres, és que potser a qui podem ajudar és els professionals, no és els pacients. I si ajudem aquests professionals, podran atendre molt millor aquests pacients. I aquí és quan apareix EOLO, al cap d'uns mesos, en el que bàsicament és una plataforma de gestió per psicòlegs perquè puguin encarregar-se, puguin automatitzar totes les tasques tant administratives com clíniques. Interessant. I sí, vam començar fa 3 anys i ara tenim uns 4.000 psicòlegs que es connecten a diari. Sònia, suposes o creus que el fet de la pandèmia va ser un punt d'inflexió per crear EOLO? Sí, jo sempre he sigut una persona que davant de dificultats he intentat veure oportunitats, no de negoci, sinó a vegades el meu entorn em diu que soc com un ave fènix, no? que surto de les cenises. Sí, jo sempre davant d'una dificultat intento buscar punts de vista positius, i en aquest sentit, doncs, davant de la pandèmia, a mi em va remoure profundament el fet de com impactaria la salut mental de les persones. Jo em vaig mobilitzar per fer alguna cosa, però vaig veure que, tot i que jo mobilitzés i em posés de voluntària, no seria suficient com per poder impactar amb la gent que ho necessités, no? Llavors va ser arrel d'això que jo vaig començar-me a posar a emprendre aquest projecte. També és veritat que ajuda la pandèmia en què és un moment que els psicòlegs comencen a digitalitzar-se, perquè hi ha aquell que treballa presencial i fer les seves anotacions a mà, també té alguna videotrucada i diu, ara com combino l'agenda presencial amb l'online? O tens un sistema digital per poder-ho integrar o no pots, no? I aquí és on ens vam començar a trobar també. Sònia, creus que la psicologia digital té el mateix impacte en la salut mental que les sessions cara a cara? Tu creus que tenen el mateix impacte? Sí, aquesta és una bona pregunta. Aquí ja com a Sònia psicòloga, no? Jo soc una persona que, tot i que tinc una plataforma digital que permet fer sessions presencials com permet fer sessions online, les dues coses, és compatible amb les dues coses, jo soc molt presencial. O sigui, jo necessito tenir el pacient a la cara, olorar, que li dic jo, doncs els moviments, vibrar, jo vibro en aquest sentit. Per mi és imprescindible el poder fer aquest treball, tot i que a la plataforma, per exemple, a EOLO, tenim molts professionals que treballen online i treballen molt bé. Llavors, inclús et diria que crec que el treball presencial online depèn també del propi professional i del propi pacient, no? O sigui, jo crec que, per exemple, que soc molt millor professional quan atenc presencialment que online, però hi ha professionals que poden atendre d'una forma molt semblant al que podrien fer presencial. I hi ha pacients el mateix, que els hi va molt bé també conciliar amb la seva vida personal, i llavors d'aquesta forma poden ser intervinguts, que d'altra forma seria impossible que poguessin ser atesos.
Clar, perquè la plataforma digital et dona una mica de poder fer-ho des de casa, no? Aquesta de dir no m'he de desplaçar, igual no tinc temps, i poder fer-ho igual des de casa o des d'algun lloc on no sigui presencialment, no? També és una ajuda. Però el cara a cara segueix sent, diguéssim, el més... I ho hem vist, hi ha molts professionals que durant aquella època jo mateixa vam fer atenció online, hem tornat a la presencialitat. Tot així sí que és veritat, i això inclús jo mateixa, que jo també vaig al psicòleg, ens va molt bé fer potser les primeres sessions presencials per fer aquest vincle, aquesta aliança terapèutica que li diem als psicòlegs, i un cop hi ha aquest vincle, aquesta aliança, sí que és veritat que pots mantenir un seguiment més online, no? Llavors jo puntualment, a vegades, quan vaig molt sobrepassada de feina o em costa conciliar, doncs fem una sessió online. I llavors sí que un cop tens el vincle amb aquest terapeuta, sí que llavors doncs és per mi una bona elecció. Molt interessant, Sònia. Parlant una mica de superar moments difícils que succeeixen a la vida, no? Quines creus que són les millors maneres d'ajudar una persona que està patint un moment difícil com qualsevol una mort o un moment complicat? En quin sentit? Com a amic, com a psicòleg? Bueno, com a psicòleg. Quin creus que són i com a amic també, si vols. Sí. Què creus que és el millor consell, la millor manera de poder ajudar aquesta persona? Sí, molt bona pregunta. Sí, aquí jo crec que és fonamental primer que la persona sigui conscient. O sigui, jo sempre ho dic amb els meus pacients, no? Primer de tot, escoltar-los, per mi escoltar-los, entendre molt bé el que està pensant, com ho està vivint, i un cop entenem molt bé el que ens està intentant traslladar l'altra persona, el primer pas és que pugui ser conscient i que vulgui un canvi. I els pacients que venen i em consulten sobre una dificultat que tenen, un tema que volen treballar, jo els dic, teniu el 80% fet, perquè hi ha una intenció de canvi. Llavors el psicòleg, el primer pas, i jo inclús sempre dic, treballo amb gent que vulgui aquesta transformació i aquest canvi, perquè si no és que és donar-te contra la paret. Llavors és com, potser no és el moment de començar a treballar. Per tant, aquell que vulgui anar, o aquell que es vulgui treballar, no? L'animo que ho pugui fer perquè ja té una gran part de canvi fet. I és quan jo crec que és el moment que podem ajudar més els professionals. I també suposo que és un treball que s'ha de fer cada dia, de dia a dia, l'importància de la psicologia. Quan creus que comença una persona a millorar? Clar, aquí depèn, no? Aquí depèn del cas, depèn de la situació, del context, no? Cadascú té una situació, un context que a vegades afavoreix més a que hi hagi una evolució més ràpida o a vegades inclús dificulta més que hi hagi una evolució. Aquí jo sempre em pregunten, no? I en quin moment hi ha l'alta? Al final, la relació amb el pacient és una relació que tu estableixes que és com que s'estableix amb ell mateix. És una recreació del que la persona ha de ser capaç amb ella mateixa fer, no? Llavors, a vegades em venen els pacients i em diuen no, però digue'm tu. Bueno, no, pensem-ho junts, perquè després a mi no em tindràs. O sigui, l'objectiu és que jo pugui ajudar i pugui acompanyar perquè tu puguis avançar. Puguis fer-ho. Llavors, el temps depèn sobretot del context, per tant això és molt important, treballar amb el context a vegades, no? Jo a vegades convido a les sessions als pares, convido a les parelles de forma puntual perquè aquest context també pugui ajudar a accelerar aquest procés. Perfecte. Parlar una mica sobre el teu treball de voluntariat, quines experiències creus que has viscut en aquest àmbit la que han influït directament a la teva experiència? Jo crec que el voluntariat és una cosa que jo sempre he dit que era una friqui dels voluntariats perquè és una que he fet des de molt petita. O sigui, jo crec que des dels 12 anys que vaig començar una guarderia, que ja tenia clar que m'agradaven molt els nens. Allà també vaig començar a veure que per exemple, me'n recordo, ara estava recordant, mira, estava connectant ara que en aquesta guarderia m'agradava molt estar jugant amb els nens, però hi havia un nen en particular que tenia certes dificultats a l'hora del pati i no volia sortir mai a l'hora del pati. I jo, en lloc d'anar-me'n amb tots els altres, que seria lo fàcil i lo divertit, no, em quedava amb aquest nen, vinga, anem a poc a poc, no et preocupis, mira, avui sembla que fa bon dia. O sigui, em sortia anar acompanyant a les persones que potser tenien més dificultats d'adaptació. I llavors,
aquest seria un exemple. Empatitzar. Empatitzar, sí. Llavors, en els voluntariats em anava donant... O sigui, jo sempre penso que el voluntariat és algo que ho fas per tu, també. O sigui, hi ha una part que a vegades no, vull ajudar, no? Vaig ajudar. També, i està molt bé, no? Però també crec que t'ajudes molt i et coneixes molt. Això, per una banda, per exemple, en aquest cas. Després he fet voluntariat, també vaig estar a la Casa dels Xuclis, que és amb nens amb càncer. Allà també vaig aprendre una barbaritat de, no? Aquí escoltar, perquè a vegades amb aquests nens era sostenir totes les seves angoixes, contenir el que n'estàvem parlant, no? I sense gaire intervenció, perquè estan molt delicats, no? O després vaig estar també a Ghana, vaig estar com a professora en una escola rural i allà em vaig donar compte de la part docent, aquesta part que no només m'agrada la psicologia, sinó, ostres, doncs també m'agrada ensenyar. I allà me'n recordo que, amb els nens d'allà, recordo que els havia d'ensenyar els colors, no? I jo, la professora em va dir, mira, obre aquest llibre i anirem pintant colors. I vaig pensar, quin rotllo, però un rotllo per mi també. O sigui, jo soc una persona que també m'agrada fer coses més alternatives, no? I vaig dir, nois, sortim fora. I vam sortir fora i llavors vam començar a jugar un joc que jo deia un color i a veure qui era que anava més ràpid a quin color. Llavors, això és un exemple, no? Llavors vaig estar creant després amb paraules, amb in, under, no? O sigui, en les posicions de les coses. Llavors, a través del joc em vaig adonar que també es podia ensenyar i en aquella escola doncs, bueno, vaig intentar passar-m'ho bé, disfrutar amb aquells nens i adonar-me'n... Sí. Quant temps vas estar en Ghana? Vaig estar un mes només. Un mes? Sí. Va ser molt interessant perquè vaig anar a viure a una casa amb una família. Llavors la donació no la fas a una organització que et posen la casa a ells, sinó pagues de la família perquè et pugui alimentar aquells dies i perquè puguis viure. És impactant, I això va ser una de les experiències que em va agradar molt. I després, a dins de Ghana, també crec que és interessant comentar que vaig estar en un altre projecte que el que fèiem és, en lloc de portar poblats menjar, que és el típic de, bueno, doncs portem menjar, roba, portàvem productes químics perquè poguessin fabricar-se sabó i després ho poguessin vendre ells al mercat i poguessin comprar el que ells necessitaven realment. O sigui, els hi fomentaven fer el propi negoci, no? I aquí és on potser vaig començar a aprendre la part de crear un negoci, no? La importància d'intentar crear aquest cercle que no resolguem les coses dels altres, sinó a vegades donem petites coses al pacient, petites coses en aquest poblat, petites coses en aquests nens, perquè després ells puguin sortir-se sols i no depenguin de tu. I quina va ser l'experiència que diguéssim, totes, són molt interessants totes, però diries, aquesta la recordo la primera que et ve al cap. Quina... Experiència en quin sentit? Impacte? En sentit de voluntariat, diguéssim. De totes les experiències que has viscut, quina vas dir o recordes com la principal, diguéssim, de dir, ostres, aquesta em va... Com a moment difícil? Com a moment... Com a experiència, diguéssim, que et va influir a tu, diguéssim, de la bona manera, diguéssim. Vale. Mira, justament hi ha una experiència que em va marcar molt i que em va fer reflexionar molt en que a vegades tot el que veiem en el moment o sentim en el moment no és el que està passant i que a vegades en el post te n'adones de la magnitud d'allò, no? O que requereix una reflexió posterior i sempre tot en general que ens passa a la vida. Hem de viure molt el present, soc la primera persona que viu el present, però crec que val la pena després reflexionar sobre tot el que ha passat. I en aquest cas, me'n recordo que havia, en el cas de la Casa dels Xuclis, una nena amb un càncer bastant greu, i me'n recordo que durant tota la sessió que estàvem amb tots els nens, jo intentava fer el màxim que podia, no? Me'n recordo portar trucs de màgia, fer trucs de màgia, i recordo que aquell dia vaig començar a fer trucs de màgia, i tots els nens, uah, quina passada, no? Els agradava, quatre tonteries de trucs de màgia, no? Que vaig fer un curs. Però molt important. Sí. I llavors, me'n recordo una nena que tot el rato deia, fatal, t'he vist el truc, super despectiva amb mi, dient-me tot el rato comentaris molt, molt desagradables, i jo sostenint allò perquè pensava, aquesta nena està patint molt
i l'únic que està és projectant en mi doncs, tota la seva angoixa, tot el seu patiment, no? I jo vaig anar aguantant, i tot el rato fent comentaris, fins al final de tot que diu Sònia, són les 6, és la teva hora de marxar, no et pots quedar més rato. I en aquell moment recordo que em vaig emocionar, em va afectar molt i vaig dir, ostres, que difícil és poder arribar a aquesta nena. Llavors me'n vaig anar a recollir les coses, vaig anar a deixar el material que havia agafat i de cop quan torno em ve la nena i em diu Sònia, això és per tu. I m'havia fet un dibuix maquíssim que l'havia estat fent durant tota l'estona amb unes enganxines i posava per la Sònia. Que bonic. I aquesta nena al cap d'una setmana va morir. I justament te n'adones que en el fons era patiment que hi havia dins de la nena que no sabia com canalitzar, no sabia com relacionar-se amb mi i l'única forma que va poder fer va ser fent-me aquests comentaris tan desagradables, però en el fons era l'única forma que ella tenia de relacionar-se amb mi. I per mi va ser un gran aprenentatge, no? Que fort. Sí. Que fort. Sònia, per acabar, vull preguntar-te una mica de quins projectes tens en ment en l'avenir per seguir contribuint al benestar emocional de les persones. Si tens alguna iniciativa nova que estiguis explorant o alguna que estiguis ara fent. Vale. Sí, a veure, des d'Eolo sempre l'objectiu, tot i que sigui una plataforma de gestió, és ajudar aquests professionals perquè al final puguin ajudar molt millor els seus pacients, no? I això ho hem vist moltíssim a la plataforma perquè a la que un psicòleg, i a mi això em passa, no? Bueno, em passava en consulta, quan estem atenent un pacient, poder tenir només tot l'espai mental pensant en el pacient i no en si ens ha pagat, no ens ha pagat, si li hem fet la factura, si ens ha omplit el consentiment de dades, si aquell dia ens pagarà tots els diners que ens deu, si hem pogut revisar o on tenim la història clínica d'aquell pacient. Tenir tot en un mateix lloc és com que t'allibera aquell espai en dir, vale, és com una secretària d'alguna forma, no? Una secretària que tu emmagatzema tot, inclús a Eolo pots gravar i transcriure les sessions. Per tant, es transcriu, et fa un resum després i inclús et proposa com intervenir la següent sessió en base a la manera que tens tu de treballar, no? O sigui, hi ha una part d'intel·ligència artificial molt potent. Per mi, sento que és la forma en la que jo ara estic contribuint en ajudar a que aquests psicòlegs siguin doncs, el millors possibles per impactar a les persones en el seu dia a dia. Per acabar, Sònia, he pensat ara una pregunta per acabar. Compartint a Blanquerna, la gran psicologia, què els diries a aquestes persones, a aquests alumnes que volen estudiar psicologia o estan en el procés en el moment estudiant, què els recomanes per tindre una experiència o una vida laboral com la teva? Quins són els teus consells que pots aportar-los? Per mi hi ha una clau que és el camí. O sigui, a vegades ens plantegem vull ser com aquella persona, o vull ser allò, o vull arribar allà. Crec que està molt bé plantejar-nos aquests reptes, però crec que és molt important disfrutar del camí. Per mi, per exemple, fer tots aquests voluntariats m'han ajudat a anar descobrint com era jo. O sigui, els animo que facin voluntariats, que treballin a diferents llocs, que no es quedin només en un mateix lloc i que vagin descobrint i connectant en el que ells vibren. Si ells vibren fent alguna cosa, ho faran molt bé. Notes a Eolo, tota la gent que treballa dins la companyia és gent que en el rol en el que treballen vibren molt, per tant, ho fan molt bé. Llavors, els animo a tota la gent que vol estudiar psico o que vol estudiar el que sigui, que faci el que realment vibra i que segur que llavors anirà bé i el portarà cap on l'hagi de portar. Sònia, volem agrair-te la teva experiència com a alumni i la teva experiència laboral, que és magnífica, molt interessant el que ens has explicat i des d'aquí donar-te les gràcies per donar-nos el teu punt de vista i res, agrair-te i tenim un alumni molt important a Blanquerna. Moltes gràcies, Sònia.